bé, per la ciutat d'Olot és un orgull, és un plaer poder acollir novament una altra final de la Copa Catalunya. No serà la primera vegada que aquest esdeveniment esportiu, aquest gran esdeveniment esportiu de país, ve a la nostra ciutat, però aquesta vegada és encara més especial precisament perquè els de vermell doncs, estaran al terreny de joc. Per nosaltres això també és un premi, és un orgull, és una satisfacció poder arbitrar un dels partits més importants que es disputen a Catalunya, si no és el que més, i també ho agafem amb una gran responsabilitat. I amb equips d'aquesta entitat presents, doncs per nosaltres és tot un orgull i tenim ganes de que la pilota comenci a rodar. És la reforma de l'àrea d'hospitalització d'oncologia pediàtrica de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Com sabeu, és un hospital de referència en aquest camp, juntament amb el Sant Joan de Déu, i tenen unes instal·lacions doncs, que són de 2.600 metres quadrats que els reformarem. És un pressupost total de 7,4 milions, per tant, tota ajuda doncs, col·labora i suma a aconseguir aquest objectiu. I aquest serà el partit més important que jugarà l'Olot en tota la seva història. No solament és el partit, sinó que també som seu, per tant, tinc que donar les gràcies a molta gent. Tinc que donar les gràcies primer al Palamós per retirar la seva candidatura, tinc que donar les gràcies a l'Andorra perquè des del primer moment ens vau donar totes les facilitats i veniu a jugar al nostre camp, i donar les gràcies a la Federació Catalana de Futbol, el seu president, Joan Soteras, a la seva junta. Fer un bon paper en, si pot ser, revalidar el títol. Anirem a Olot, que és una ciutat preciosa, amb ganes de que respiri bon futbol, com ha dit l'àrbitre, crec que té tota la raó del món. Cada vegada que hem anat allà, recordo l'últim dia que hem anat allà, vamos, més val que no ho recordem, perquè no ens va anar gaire bé, o sigui que... és un camp mític dintre del futbol català i amb ganes d'alçar la tercera, la veritat, volem aixecar-la perquè ens farà molta il·lusió. Creiem que és un dels actes més importants, o el més important que fem nosaltres, i també deixeu-me dir que serà l'última final d'aquest format de la Copa Catalunya. O sigui, a partir de la temporada que ve canviarem el format per donar-hi encara més realci amb aquesta competició, perquè ja us dic, si és la nostra i la més important, acaba de ser més important. Per tant, encara li donarem molta més importància de la que tindrà aquest any, de l'aquest any i els que hem passat fins ara. No? Espero i desitjo doncs, que guanyi el millor i que, bueno, i agrair, ja dic, tant a la ciutat d'Olot, representat pel seu regidor, com el president de l'Olot, l'amic Joan, com l'amic Ferran, president o representant de l'Andorra. Agraïu-vos tot l'esforç que esteu fent i a partir d'aquí, bueno, que el partit sigui un èxit.